Doncs històrics de l'històrics, tornem a escoltar alguna persona que durant molt de temps ha format part del torneig. Qui tenim avui, Maria Semblàs? Què tal? Molt bona nit. Molt bona nit. Doncs avui tenim a una persona que va venir, de fet, a veure el seu fill, però que ell també és un històric. Identitat pròpia, no és només parada. Exacte, no és només parada. És el Manolo Castillo, que va ser exfutbolista. De fet, és el màxim golejador de la història d'aquest torneig, amb 18 dianes, que Déu-n'hi-do, va fer 13 gols amb el Sants i 5 amb l'Europa. I, de fet, el 1993, en aquella edició, va ser el Pichichi el màxim golejador d'aquell any. I va guanyar el títol, no? I va guanyar el títol. De fet, quan hem anat buscant algun cop jugadors que puguin arribar, és molt difícil que algú l'atrapi, perquè em sembla que Sergi Arranz, que va marcar bastants gols, tenia 8 o 9, vull dir que tampoc no arribava... De fet, ell ens deia durant l'entrevista, que l'escoltarem, que han passat 30 anys des que va deixar de jugar a futbol i que encara ningú l'ha superat. I són 18 gols, havent sigut Pichichi del torneig, màxim golejador del torneig, només 2 cops o una, no? Una. Ai, crec que ho vam buscar, una em sembla, sí. És curiós, vol dir, com el Gordo, no? Que ha caigut molt repartit. Molt repartit, exacte, sí. Però sí. Bé, també ens explicava que el vam entrevistar el dia que va venir a jugar al Badalona, tot i que també tornarà dissabte segurament, perquè el seu fill, Sergio Castillo Casti, abans va jugar a l'Hospitalet, però enguany ha fitxat pel Badalona, i el venia a veure jugar, però és que també ell comentava que el seu fill està a punt de guanyar-lo com 5 vegades consecutives, no sé si consecutives, però 5 vegades, perquè també el va guanyar l'any passat amb l'Hospitalet i l'havia guanyat, 4. Crec que no, comencem amb el crec que diria, que potser són 4, però em sembla que... Sí, ell deia que ningú l'atraparà com a màxim golejador, però que el seu fill, que ja l'ha superat en nombre de títols, bé, i això. Doncs si voleu l'escoltem i ara ho comentem. Manolo Castillo, el màxim golejador d'aquest torneig històrics, avui en el segon dia de competició. Què tal, Manolo, com estàs? Bé, molt bé. Cada any vinc a veure el meu fill i fa molts anys que jo vaig deixar de jugar, 30 anys, ara aquest any 30 anys i segueixo veient futbol. 30 anys que vas deixar de jugar, però encara segueix amb aquesta fita, màxim golejador amb 18 gols, ni més ni menys. Sí, segueixo perquè el meu fill, quan jo vaig plegar, va començar ell i fins ara he seguit tots els anys, cada any en diferents equips i el segueixo fins que el deixi. Bé, però ara vens d'espectador, però també vas tenir la teva època de futbolista. Tenim aquí anotat 13 gols amb el Sants, 5 amb l'Europa, el que dèiem, 18 gols, el màxim golejador de la història del torneig. Com recordes aquella època? Molt bonica. Jo en aquella època era un dels golejadors del futbol català i el recordo com molt de gana i tinc molts records. Bé, el que no m'esperava és que fins ara ningú feia 18 gols, que no ho sé. No et superaran, de moment sembla. De moment sembla que no, però és que el format és diferent. Abans eren 2 grups de 8, els 2 primers es classificaven i jugaven entre ells semifinals i final. Era una altra cosa. I els equips jugaven per guanyar-lo, era molt de prestigi. Ara la gent juga una mica per fer una mica de pretemporada i és diferent. I vols dir que abans es jugava amb més ganes, no? No més ganes, però tothom volia guanyar. Ara, si no el guanyes, doncs no passa res. La pretemporada, seguint fent quilòmetres i no passa res. I abans era una mica tothom queria guanyar. Ningú ho deia, però tothom volia guanyar. Hi ha algun record, algun moment que tinguis al cap de... No sé quantes participacions vas fer en total, no te'n recordaràs exactament? O algun record que tinguis del torneig? 7 o 8, em sembla. El record amb el Sants que vaig guanyar, l'únic històric que vaig guanyar va ser amb el Sants, que era un dels equips que no comptava ningú, vam eliminar el Sant Andreu a semifinal i a l'Europa a la final. Aquest va ser el millor any. Doncs que sempre dona guerra i el va caure eliminat, però l'any passat va aconseguir arribar a semifinals. Doncs Manolo, per últim, vens a veure el teu fill aquest any, que s'estrena amb el Badalona, com ho veus? Bé, porta 3 anys seguits guanyant, 2 amb el Sant Andreu i un a l'Hospitalet l'any passat, a veure amb el Badalona, si ja el guanya també. Jo només vaig guanyar un i ell ja hi porta 3. Amb això t'has superat. Amb això m'ha superat. Bé, doncs Manolo, moltíssimes gràcies i que gaudeixis d'aquest dia de torneig. A tu, moltes gràcies.
Bé, doncs Manolo Castillo, aquest màxim golejador de la història dels històrics, també protagonista d'aquesta secció històrics dels històrics. A veure si algú és capaç de superar-lo alguna vegada. Ja han passat el que deia, 30 anys, però Déu-n'hi-do. Sí. Llarga vida al torneig com perquè algú algun dia pugui superar-lo. Eira, de les edicions que portes, quin jugador, si et preguntem ara, t'ha marcat o destacaries del que has vist d'aquests històrics que ja portes al bagatge? Doncs de tots els històrics que he estat vivint al llarg dels anys, el jugador que és mític, que sempre recordem, és Josu. Així com a anècdota, recordo que ell havia sigut el meu coordinador quan jo jugava al Júpiter i després, un cop ja vaig entrar a jugar al Martinenc, l'he anat veient any rere any als històrics i recordo també un any que li vaig fer entrega de la bota a millor jugador del torneig quan jugava a la UEFA i és un dels jugadors que diria. Ell porta 13 tornejos jugant, guanyats porta 3, però vull dir que Déu-n'hi-do, són uns quants. Va dir que tenen un grup amb el Pau d'Arbre, amb el Guzmán, que estan en aquest pique de veure qui guanya més Pellegrín. És increïble que existeixi aquest grup. Perquè deu ser el grup d'ex-Sant Andreus i quan deu haver històrics deuen parlar d'aquest gran tema. A mi m'agradava pensar que hi havia un grup exclusiu per picar-se per l'històrics. Home, estaria guai. Sí.